En Cau! És en Cau! És en Cau! Sembla ser pet d'un jaguar. Ostres! Que els engoleixen! Cau, ja ve! Aguanta! Aguanta, Cau! Ja som aquí, Cau! On és el jaguar? On? Deixa-me'l a mi! Deixa-me'l a mi! Cau, què passa? I aquest renou? Tèrmits! Sabre! És ple de tèrmits! Què? Tèrmits? Ca! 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 Tu saps què són els tèrmits? Tèrmit. Un moment, si vols. Cercant tèrmit. Tèrmits. Els tèrmits són uns insectes que s'alimenten de fusta i que convertiran sabre màgic en serradís. Es menjaran sabre màgic? Seré un peresol sense branca. És un desastre. No, no, Cau, no passis pena. Els amics hi són per això. Nosaltres, home, els tèrmits són molt petitons. Abans no puguis tornar a dir tèrmits, Nakai i jo els engegarem. A la força! Jo no veig que se n'hagin anat, N'esteu segurs que només mengem fusta? Aquí n'hi ha un parell que m'estan mossegant amb ganes. Ai, ai. Tal vegada, arribat el moment de començar-hi unes negociacions d'amistat o no? Ai, ai, ai. Has estat la papola, la papola! Està pitjor que jo, idò. Ai, diabetes. Aquest tampoc pot volar. Però aquest ho ha intentat com tu, Beb. Mireu quin cony que duen el cap. Mireu aquest, sembla un kiwi amb bec. A veure com se diu. Es diu kiwi! S'assembla un kiwi! Es diu kiwi! Només faltaria que fos de Nova Zelanda, com la fruita! És de Nova Zelanda! Ei! Els sentiu o què? Sí, Tina! Els sent! I també els anot! Voleu aturar de mossegar? Estem a punt de començar les negociacions d'amistat! Si voleu seure a la taula de negociacions... Taula? Quina taula? Hauria d'haver duit una taula que no fos de fusta. Per cert, algú entén què diuen, La pregunta ho fan, Tina. Xer 9 bilions de llengües. I què han dit ara? Han dit... hola. Hola? Mi. Només vol dir hola? Els termites és un idioma que s'enrotlla molt. La majoria de mimi són pa. I els hi pots demanar què volen? A canvi d'alliberar-mos? Diuen que volen que els deixem menjatzar sabre màgic. Pot pensar! Sabre és que meva! Feu una contraoferta, que tradueix. No vos podem deixar menjar sabre màgic. Això. Però, a canvi... I podeu quedar a viure. Ni parlar-ne. Amb la serpentina ja tenim l'aforament complet. Jo no vull 1,5 milió de tèrmits de veïnats. Què diuen, que? S'ho estan pensant. Tenim acord? Sí, tenim acord. Que no vull que visquin en el meu arbre. Uau! Uau, com mola! Tenim 1,5 milió d'amics nous! A mi no m'escolta ningú! Serà genial! Deixa-mos
que se la fan tots tenen lloc en el regne animal. Qualcuns volen i altres neten, qualcuns dormen cap per avall. Molts encanten els insectes perquè són petits i estanys. Molts flipen tot els seus vistis amb tots els seus detalls. Aletes mordades i escames i becs i antenes, plomes en el vent. Són diferents de nosaltres i alhora semblants. Són petits i grans, tots són especials. Els nostres amics la millor companyia per viure aventures són els animals. Pep, què passa? Per què no rius? Estic llegint el cucut. S'ocell de rellotge. Sí, cucut. No, no. Mirau, mirau. El cucut no fa niu. Sa mare cucut pon sou en el niu d'un altre ocell on neix sa cria i... Tot seguit es desfà dels altres pollets i els tira dalt a baix del niu. I si un de nosaltres és un cucut. Tu ho acabes de fer. De fer el cucut, Jep. I ho has fet molt bé. Sí. Massa bé, diria jo. Sí. Cucut. Ah! Quina diferència hi ha entre els tèrmits i les formigues? Les formigues i els tèrmits busqueis bé? Quina fusta vos agrada més? Vinga, va! Mengeu fusta! Fusta, fusta! Més fusta pels meus amics! Ei, per què no vos la mengeu, aquesta? Ventura, perquè ja estan sadolls i no sé com t'aguanten. Fa hores que no atures. Fusta, fusta, fusta! Perquè els hi encanta! És allò que més els hi agraden als meus amics! Va, mengeu-ne! Mengeu-ne! Va, mengeu fusta! Va, aquesta i prou, venga! Ja vos heu menjat una altra cadira! Vols dir que no estan super sadolls, ja? Sí, sí! Ja els hi he dit que era sa darrera! Més fusta! No! No era sa darrera! En tenim més! I més fusta! Més fusta! Més fusta! Qui es menjarà aquesta cadira de fusta? Qui les engolirà? Qui? Vinga, va! Feis fer feina aquestes mordeletes! Menjau, menjau! Però per què m'han tornat a enfermar? Si som amics, els hi donava menjar! Per què? Si fan cas d'allò que cridaven mentre fugien de nosaltres, t'han fermat perquè el monstre gros, que ets tu, no ens aperseguís cridant fusta, fusta, fusta! No tornaran mai, o no? No ho sembla, no! Com els entenc, pobrets! No han aguantat ni un dia! Ai. Però mira, que siguis tan pesat, vos ha anat bé, aquest piguau! Ja no tenc veïnats que se'n mengin que meva! Gràcies! Però jo sí que vull que visquin amb nosaltres! No puc perdre un milió i mig d'amics de cop! Tornau, tèrmits! Tornau! Vos enyor moltíssim! Llàstima que no li hagin tapat la boca, també! Tornau, tèrmits!